Dijous dia 8 va ser convocada una aturada de país per reivindicar la llibertat dels presos polítics i la defensa de les institucions catalanes. A Molins de Rei, milers de persones es van concentrar a la plaça de la Vila, on membres de la Taula per la Democràcia van llegir un manifest contra les mesures aplicades a l'article 155. La Taula per la Democràcia ens van constituir per donar una resposta unitària en defensa de les institucions catalanes, els drets fonamentals i el dret que té el poble català a decidir el seu futur polític. Les mesures aprovades pel Senat espanyol en aplicació de l'article 155 representen la destitució immediata del govern de la Generalitat escollit democràticament i la intervenció de facto de les institucions catalanes. Denunciem que la intervenció de les institucions catalanes d'autogovern no només té conseqüències polítiques, sinó que afecta greument la vida de les persones. És un atac directe a la democràcia. Algunes mesures ja es van avançar amb la intervenció econòmica de la Generalitat el 15 de setembre, que, entre altres, ens ha deixat en suspensió les subvencions aprovades per entitats. Aquestes són molt importants per garantir el teixit associatiu del país i apaivagar els efectes de les desigualtats socials i pot provocar la pèrdua de llocs de treball. Continuem defensant la independència i la República Catalana, així com les institucions catalanes i les persones escollides democràticament per exercir la representació dels interessos generals del conjunt de la ciutadania a Catalunya. La portaveu d'Esquerra a l'Ajuntament, Sílvia Guillén, va demanar reaccions per part de la comunitat internacional i l'alcalde Joan Ramon Casals va reivindicar la llibertat dels presos polítics catalans. Demanem a la comunitat internacional i a la Unió Europea que reaccionin d'una vegada perquè estan permetent que es vulnerin drets bàsics dels catalans i les catalanes que són ciutadans de la Unió Europea de ple dret. Europa, escolta'ns. Demanem el retorn a la normalitat democràtica. Rebutgem la judicialització de la política i el cop d'estat polític que representa l'aplicació del 155, feta pel Partit Popular, els socialistes i Ciutadans. Exigim la llibertat del vicepresident del Govern de la Generalitat de Catalunya, el senyor Oriol Junqueras, i dels membres del Govern legítim de Catalunya, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Dolors Bassa, Meritxell Borràs, Joaquim Forn i Carles Mundó. I també dels presidents d'Òmnium i de l'ANC, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que es retirin tots els càrrecs contra ells i que es posi punt i final immediat a l'ordre de presó preventiva. Us volem a tots a casa. El Comitè de Defensa per la Democràcia va formar una rotllana davant Canat Matller per explicar que es preveu fer talls indefinits a les diferents fronteres del territori català. Han començat uns talls indefinits, s'han tret tots els talls que hi havia i han començat uns talls indefinits. Aquests talls són a la zona de Figueres en amunt, diguéssim, a la zona de Puigcerdà, que en aquest cas és el que ens tocaria a la gent, s'ha dividit la gent per comarques, i la gent de Molins de Rei ens tocaria donar suport a la gent de Puigcerdà, al tall de Puigcerdà. L'objectiu és que hi hagi gent als talls. A partir d'aquí, tothom que vulgui pujar, ens podem mirar de coordinar. A la plaça de la Vila també es va sentir el cant dels segadors, acompanyat de la música de la saxofonista Anna Esquirol.